El bobo de la jornada ha acabat per afonar l'Ontinyent a Sant Boi. L'ha fet Guillem, sense voler, a un minut del descans, i era el momentani empat a 1. A les acaballes, el santboià, que jugava en inferioritat, ha rematat la faena. L'Orihuela es deixa 2 punts al Collao, que li impedeixen compartir el liderat de la categoria amb el Sant Andreu. Després del gol de Manu Miku, a la primera part, empatà Fernando en la segona. I en el partit de rivalitat, Alzira-Gandia, els de la Safor s'endugueren el peix al sac. Els de Vicent Medina s'enfilen en la classificació, mentre que els de la Ribera patixen. El Castelló, per la seva banda, revifa i guanya amb autoritat a Deni. El qüestionat Jordi Vinyals respira. Hem vist el sumari d'esta categoria segona divisió B, hem vist algun gol, algun encontre. Anem a veure ja resum d'estos partits amb protagonisme valencià. Primera atenció en encontre entre la Santboià i l'Ontinyent, amb marcador favorable per l'equip català per 2-1. L'Ontinyent, que avui vestia de negre, ha desaprofitat una bona ocasió de sumar la primera victòria a domicili. Un penal comès per Josué als 25 minuts i la consegüent expulsió del defensa local han posat el partit en franquícia per als de Toni Aparicio, que s'avançaven en el marcador en transformar Javi Rubio la pena màxima i a més cobraven superioritat numèrica per a la resta del partit. Però els de la Vall d'Albaida no comptaven amb este xut de Guillem Cornellat des de camp propi i encara menys amb l'esbarada del seu porter Miguel Ángel quan ha intentat recular. Sens dubte el gol tonto de la jornada, que significava l'empat per als del Llobregat i a més els tornava a col·locar dins del partit. Era el minut 44 del primer acte. En la represa, domini infructuós de l'equip valencià davant un rival que s'ha fortificat en defensa i ha esperat la seva oportunitat en una contra, que ha arribat a falta de 8 minuts i ha sigut materialitzada per Fran Piera. Un gol que ha posat els catalans per davant i que l'Ontinyent ja no ha sabut neutralitzar, tot i que el santboià ha acabat amb 9 jugadors. Veurem imatges dels partits Benidorm-Sabadell i Alzira-Gandia. Empat a 1 a Folletes, Benidorm-Sabadell 1, i derrota de l'Alzira, com hem vist en el sumari, davant el Gandia per 1-2. El Benidorm continua sense guanyar a Folletes. Esta vegada un penal dubtós va evitar que els homes de Granero sumaren els 3 punts. I tot havia començat molt bé, gràcies al gol de Cubillas en el minut 10. Però en un partit sense quasi ocasions, l'equip benidormer va ser incapaç de fer el gol de la tranquil·litat. Una situació que va aprofitar el Sabadell per estirar les línies i tractar de sumar algun punt. I l'ocasió li la va donar el col·legiat Melgares d'Aguilar, qui va assenyalar un dubtós penal a Gulló. Una jugada estranya que li va costar la segona groga al jugador benidormer i que el seu equip es quedara amb 10 jugadors. Hiroshi no va desaprofitar el regal i va marcar el definitiu empat a 1 que va deixar molt cabrejats els seguidors locals. Que el resultado no es justo. Sabadell ha sido incapaz de crearnos una sola ocasión en 90 minutos y un equipo que no crea ocasiones, por mucha posesión que tenga, si no tiene profundidad y no te crea peligro, no merece puntuar, ¿no? Las 2 únicas ocasiones del partido han sido nuestras, que ha sido la del gol y dado Vélez, y han habido más. Y hemos tenido la desgracia pues que el árbitro se ha inventado una jugada que nadie ha visto y que ha sido escandalosa. Alzira i Gandia, 2 equips necessitats que s'enfrontaven al Luis Suñer Picó. El Gandia començava dominant en el que ocasions es referia, però les més clares arribaven a l'atac de l'Alzira. En les dificultats que hem tingut en la primera part, les millors ocasions han sigut nostres. Ocasions com esta d'Amarilla, que inexplicablement no va entrar, per 2 vegades. Per a aquest moment el partit ja s'havia calfat i començava un recital de targetes grogues. La segona part va començar tan dura com havia acabat la primera. Les faltes se succeïen i era l'Alzira qui tornava a tindre les ocasions més clares, com este gol anul·lat a Herrero. Immediatament després arribava la jugada que obria el marcador. Sergio Floro entra a l'àrea i l'àrbitre xiula penal. El propi Floro era l'home que transformava la pena màxima i avançava el Gandia. Un gol que va animar els homes de Vicente Medina, que seguien tenint ocasions. Que quan marques un gol o encaixes un gol, els moments després són fonamentals, no? Però l'Alzira no es va rendir i va aconseguir trencar la defensa del Gandia amb este gol de Ruano, després d'un rebuig de la defensa blanquiblava. Però poc va durar la il·lusió dels aficionats granotes. A vegades fas els canvis i no t'hi sent bé, només entrant Carrillo hem pogut fer el 1-2. Esta vegada el i Álvaro va aprofitar una errada defensiva de l'Alzira per a fer el 2-1 definitiu. A la fi, victòria per a un Gandia que a poc fa camí per a la salvació i derrota per a un Alzira que encara no coneix la victòria en el que porten de temporada.
I en Alacant Taules també empat a un gol. Diversos partits d'esta categoria han acabat amb empat a un gol. Veurem després un altre encontre amb els resultats. Este és el Mallorca i Alacant. Jugat a Alacant. Alacant 1, Mallorca B 1. Un temps per a cada equip. La primera part per al Mallorca B, que avisava de les seues intencions. Este xut de Jaime donava opció a un córner i el golàs del partit. El 0-1 al minut 14, una obra d'art d'Hervé. La va baixar molt bé, la va controlar amb el pit i la va ficar en l'escaire de la porteria d'Alberto. El golàs que val la pena veure repetit de nou. Este gol avançava els mallorquins i l'Alacant anava ja a buscar la desesperada l'empat. Unes rematades de cap d'Urrea van posar a prova el porter Gerai i també el Mallorca per mitjà de Jaime va tindre aquesta ocasió abans del descans. En la represa el panorama va canviar i tot i que les primeres aproximacions van ser dels rotxets, a partir d'ací l'Alacant va començar a dominar, sobretot en el minut 34, en què este penal sobre Òscar Martín de Ramon, que a més va ser expulsat, va canviar la cosa. L'ocasió clara, manifesta de gol i Ramon al carrer. El llançament de la pena màxima, que va donar origen a aquesta acció que veiem repetida, la va fer el mateix Òscar Martín. Òscar Martín no va aprofitar i va aconseguir empatar a 1. Quedaven encara 12 minuts d'encontre perquè l'Alacant intentara la masclada de capgirar el marcador. Ho van buscar els homes de Vicente Borge. Esta rematada es va passejar per la porteria de Gerai. També este xut va anar fora, en situació compromesa per al porter balear. I l'última ocasió de l'encontre buscant ja l'Alacant el 2-1, este remat de Serra Mitja per damunt de la porteria de Gerai. Al final l'Alacant es va reconformar a l'empat a 1 just i treballat. Lo lógico es que vaya sumando y que estemos en posiciones, pues bueno, atractivas, ¿no? Pero sí que es verdad que no hay que bajar la guardia, ¿no? No solo hay que dar este nivel cuando los rivales que tienes enfrente son importantes o los consideras más importantes que otros, ¿no? Si lo hacemos, yo estoy seguro de que la gente va a disfrutar. Altre partit, com he dit abans, amb empat a un gol. El jugava el Collà 1, Orihuela 1. S'havia avançat l'Orihuela, 0-1, i arriba la jugada, en esta que anem a veure la mateixa, en què se produeix un gol fantasma, marcat per Fernando Martín, els gols que ningú veu, altres sí que veuen, total l'àrbitre el donava com a bo, i era el gol de l'empat per a l'Alcoyano, marcat per Fernando Martín. A veure ja la crònica d'este encontre amb empat a 1. Abans del discutit gol de Fernando Martín, els dos equips havien tingut diverses ocasions per a obrir el marcador. Com a exemple, esta oportunitat d'Adrià, que no encerta a rematar bé. I esta altra del visitant Santa Cruz, que obliga Maestro a treballar de valent. Els mateixos protagonistes per a la següent ocasió. Altra volta Maestro ix com a vencedor. El primer gol del partit arriba a les acaballes de la primera part. Una falta a la frontal treta per Manu Mico acaba dins la xarxa de Maestro. En la represa, l'Alcoyano aconsegueix el gol de l'empat gràcies a una cabotada de Fernando Martín que el col·legiat considera que sobrepassa la línia de gol. Una jugada molt criticada pels jugadors de l'Orihuela. Según me han comentado los jugadores ahora mismo, ni rozando la línea. O sea, porque es cierto que el jugador nuestro parece ser que tiene los pies en la misma línea de gol, pero que no, que ni un poco. O sea, eso es lo que me comenta tanto el portero que está justo delante y el jugador que participa. Podíamos haber ganado, nos quedamos con la sensación de que al final hemos hecho méritos para ganar, sin hacer evidentemente un excelente partido, también condicionado por el rival, pero bueno, con muchas sensaciones positivas. Després de partits amb empat a un gol, a veure un encontre amb victòria, la que s'ha disputat a Dénia, entre el Dénia i el Castelló. El Castelló, que portava una ratxeta de partits sense guanyar, ha anat a Dénia i s'ha imposat per 1-3. El 0-1 ha aconseguit en el minut 2 per Fernando Béjar. Havia transcurs només que 2 minuts de partit quan el marcador ja efectia aquest 0-1 favorable al Castelló. 0-2 en el minut 7, molt prompte també. Luis Miloro, golejador del Castelló, torna a marcar per al seu equip. I ja en el minut 28, a curta distància, és el Dénia, gol de Pitu Rial. Però el Castelló en volia més i aconsegueix el tercer gol definitiu en el minut 33. Tot en la segona part, tot això en la segona part ha passat. Primera part empat a 0 i és Fernando Béjar el que torna a marcar per al Castelló. A nosotros necesitábamos esta victoria porque creo que el equipo, bueno, se ha equivocado en algunos momentos, pero quizá hemos pagado con muy caro todo esto. Ahora hemos estado un poquito más atentos y hemos sabido aprovechar mucho mejor las ocasiones. Hoy se empieza a ver ya un equipo. Perder siempre es desagradable, perder en casa el doble.
pero perder con el Castellón pues entra dentro de lo normal. Pero perder de esta manera, con lo poquito que ha hecho el Castellón para superarnos,